Coincidint pràcticament en el temps amb el Dia Internacional de la Visibilitat Trans que es commemora aquest dimecres, l'Ajuntament de Banyoles va expressar en el ple ordinari d'aquesta setmana el seu suport unànim a l'esborrany de la llei transestatal en el que està treballant el govern de coalició que formen el PSOE i Podemos. El grup municipal d'Esquerra, Junts per Banyoles, va presentar una moció en la que precisament insta el govern de Madrid a aprovar tant aquesta llei fonamentada en la despatologització i el reconeixement de les identitats trans. Txell Satorres, regidora d'Esquerra, recordava que en la societat actual les persones trans encara pateixen problemes d'integració social i laboral i són també sovint objectes de violències. Al mateix temps, destacava la importància de l'aprovació d'aquesta llei per al ple reconeixement d'aquest col·lectiu, assegurant que la llibertat de les persones trans no qüestiona la de ningú altre, sinó unes estructures de poder patriarcals. En aquestes polèmiques s'ha pogut veure que molts col·lectius s'hi han manifestat en contra i s'han sentit fins i tot amenaçats per la possible aprovació de la llei. Des del nostre grup creiem fermament que la llibertat de les persones trans ni qüestiona ni amenaça la llibertat de cap altre col·lectiu ni de ningú. Únicament, potser, qüestiona algunes estructures de poder preestablertes. Satorres feia èmfasi també en la importància de deixar de considerar la transsexualitat com una moda o una patologia, ja que la identitat de gènere està influenciada per molts factors i es defineix cap als 3 anys d'edat. La moció va rebre el suport total de la resta de grups municipals. Des de Sumem Banyoles van qualificar aquest text com una proposta irrenunciable en una societat del segle XXI, ja que permet tothom definir-se de la manera en la que se senti més còmode. Per la seva banda, el regidor de Convivència i Progrés, Quim Fernández, manifestava que l'aprovació d'aquesta moció ha de demostrar que Banyoles és una ciutat oberta i progressista. S'hi va recordar que es presenta en paral·lel al projecte de llei en el que ja està treballant el govern i que potser no seria necessari instar-lo a fer alguna cosa que ja té entre mans.